Gràcies. Hi ha algú més que vulgui mirar algun cas? O hi ha algun dubte que hagi sortit al veure aquest? Algú té alguna pregunta del que hem explicat o del que s'ha fet? Què voleu fer? Noies, vosaltres maneu. Sí? Té, Laia. Vaig pensar... Ara la puja. Hola. Vaig pensar un cas, però l'he anat canviant i no d'esto. Llavors necessito uns instants per pensar un cas. Mentre ella pensa algun cas, si els altres també voleu pensar-ne algun, perquè igual ens dona temps de fer-ne algun altre. Heu vist que el moviment és molt simple. Només es tracta de veure com estem col·locats i què és el que funciona i el que no funciona. Si ens podem apropar, si no ens podem apropar, què és el que li pot anar-li millor a l'intern. Tens, Laia? Pues vinga. És que em bloquejo. Perdó. No te perdono. Muy mal. Aunque vale. Jo tinc un. Va. Jo, és que he pensat amb el que deia l'Oriol, no? Jo tinc una interna, que alguns d'aquí la coneixeu, que està en un moment... Bueno, ha iniciat cadena permissiva, està sortint i està a punt de la revisió de grau i de que sigui un tercer grau. Vale? Com que és estrangera i no té documentació, doncs només pot tenir l'ATP. I la demanda que feia ella era que un cop fos un tercer grau no l'enviéssim a dones a Barràs, perquè té més bon vincle amb l'equip, perquè amb l'insertor laboral teníem una mica... Bueno, total, que això... En principi la direcció no ho vol, però vam fer una via, no? Vaig aconseguir que entrés a cafeteria i quan estava a punt de passar per junta al seu 100.2 per entrar a cafeteria, el dia abans arriba beguda. El dia abans. Com vaig reaccionar jo? Com em vaig sentir jo? Bueno, em vaig veure com mare. Jo quan t'escolto tu, bueno, ja saps que jo sempre em posiciono, és mi karma. Em posiciono des d'allà i l'hagués estrangulat. Llavors és això, no? Què necessita? Com se la pot ajudar? Des de quin punt? Sense posar-me en aquell... Molt bé. Sí? Què? Tu faràs de l'interna i necessitarem una altra persona perquè faci d'ella. Vinga, uno que sea guapo o guapa, per favor. Algú que no ho hagi fet, no? Pa! Sí. Atreviu-se, no passa res, eh? Així he sortit jo. No comemos. Va, per favor. No, ella no pot. Vinga! Dami. Perfecte, doncs us situeu, busqueu el vostre lloc. Us recordeu quan us explicava abans una miqueta de com fem l'ajuda? Qui té més interès? L'educadora o l'interna? L'educadora. L'educadora. Estic una mica emprenyada. I know. Que fort, perquè estic emprenyada, una mica indignada, no? Per tota la feina i després no ho valora.
Com està la interna? És molt cansina, saps? Vull dir, és com, ai, calla, saps? Calla. Que poca vergonya. Què passa? Aquí el que podem veure és la dinàmica que es mostra entre elles dues. Lo d'entrar a la cafeteria. Anem a agafar una persona que representi el fet d'aquest lloc a la cafeteria. Vale? Era la seva demanda, Carme? No era meva. Sí, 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 sí. Era la seva demanda conscient. Conscient. Llavors, algú que faci del fet d'entrar a la cafeteria... Sí. Mira, però també una altra cosa també no la faig. Ah, no, que no podem. Què li suposa a ella entrar a la cafeteria? Oi, és que estic una mica desconcertada. Francament, vull dir, no... A més, no estic en la dinàmica, però la Laia té una pata a la boca. És que no ho sé, perquè per una banda penso que és la seva demanda, però després a vegades penso, aviam si és la seva demanda cara a mi, o sigui, si ella pensa que aquesta és la demanda que m'ha de fer, perquè jo crec que és el millor. Se'm és incòmode la teva veu, saps? Com estàs? Com estàs amb la cafeteria? Com enamorada. Enamorada. Sí, però amb ella és que és com molest. És com... Hi ha possibilitat de que hi hagi un altre educador que se n'encarregui o un altre de l'equip? No ho sé, esteu disposats? Ara i Reixit, mira, el Reixit es tapa. Sí, sí, sí. Però és que, de fet, fixa't, és que no és ni natural el que ha passat, perquè no era meva. Qui se n'encarregava? Hauria de ser del Reixit. Però va ser una herència d'algú que va marxar i va dir queda't amb aquesta persona que necessita... I no som ni naturals, ella i jo, potser, saps? No... Em sembla que et toca pujar. Sí, sí, és del Reixit. No, no. Te compensaré. Que fort, era del Reixit. No me mires. El que passa és que quan comencem a mirar-ho des d'una altra manera, estàs dient que fort era d'ell. Sí. No te n'havies adonat abans. Bueno, no... O sigui, sí, me n'adono quan fem els llistats i ell i jo diem no, que aquesta no és teva, que la porto jo. Però ara m'ha vingut el... Perdón. O sigui, tinc una veu, que me n'adono, però ara m'ha vingut aquell clic del que no era natural, no sé com explicar, no? Que no em tocava. Era per salvar-la de mi. Sí. No sé. I qui et va fer-te l'encàrrec? Pues una que no ha vingut, però que quan vingui a fer el cafè pillarà. Una companya que marxava i allò que diu... Ah, vale. Necessitem algú que representi a la companya que marxava. Vinga, un voluntari o voluntària. Vinga. Molt bé, valenta. Ja no està treballant al centre, ni a centres. Busca, no pensis.
Què és el que hem vist quan ha entrat ella? S'ha girat ella. Ella segurament tenia un bon vincle amb ella. Sí, suposo que sí. La idea aquesta de la cafeteria ja venia d'abans? Bueno, és que ella hi havia estat i li havien tret el fiscal, li havia fet un recurs i li havien revocat. I llavors, bueno, pues era, és que ara ja no ho sé, Carme, ja no sé de qui era de la idea, si d'ella o meva. Ara ja no ho sé. Jo pensava que era el millor, no? Tu me lo ves? Yo es que pienso que no tiene claro lo que quiere. Así que la cafetería es la primera salida que hay. No es que sea la que quiera. A ver, anem a netejar una miqueta. ¿Qué le dirías a ella? ¿Qué le diría a ella? Gracias. Yo también te quiero. No, eso, gracias. Jo penso, dic, sí, he marxat, però tu pots contactar amb mi en cas de que diguis, oi, esto me viene grande, vaig a trucar-la. No, no és que me viene grande, és que, o sea... No, de dir, com ja estem això? No, home, ja ha salido mi ego, ja ho sé. No. No és que me venga grande. No és això, és que... O sigui, el que tenia és la impotència de dir, bueno, com ha dit l'Oriol, no, a punt de sortir de permís, pam, expediente. No, doncs aquesta és que és, o sigui, he suat, bueno, els companys ho saben, i pum, positiva d'alcohol, quan el dia, por favor, no bebas, no, Eva, que no. Te quieres saltar de la tarima. Quieta. I arriba, no? I llavors és, bueno, és això, que quan he vingut aquí llavors vale. Ho he vist clar, dic, no és meu això. Mírala amb ella. Vale? I digue-li, vaig acceptar-ho per tu. És que ho vaig acceptar per tu. Per tu. I ho vaig acceptar perquè em sabia greu que marxaves i dir-te que no. I ara estic una mica enfadada. Ara estic emprenyada. Ho noteu, no? Molt to de veu. És que és veritat. Esperava que vinguessis, la jornada. Però en realitat, ella t'ho va demanar-t'ho, tu vas dir que sí. Sí, clar. Bueno, també no vaig tenir collons a dir que no, eh? Vull dir, va ser allò... Bueno, vale. Però vas dir que sí. Sí. I què penses fer ara amb això? Pues tornar-li al Reixit. No ho sé. El que me venia al cap quan parlàvem de tot això, estava pensant que potser, o sigui, en principi, crec que no li toca anar a la cafeteria, saps? Que l'he de deixar... Que ha de fer el seu curs. Com t'arriba, tu, això? Permet? Ara, després de dir-li això, la miro diferent. Que et puc mirar amb llàstima, ara, com amb pena, saps? A mi? Sí, no ho sé. Me faltava. Mira que mira com pena. Però si t'hi fixes... Ja no se'm fa tan pesada. Amb aquesta actitud teva, ella cada cop s'enfada més amb tu. Només quan t'has calmat i has parlat amb ella, ella ha pogut mirar-te. Si no marques distància cap a ella. Què necessites tu? Jo crec que em deixin en pau i que jo ja en sé d'això. La veu de l'Eva se'm fa com un disco ratllau, saps? Tot el rato, perdona, Eva. És que és curiós perquè ella és molt demandant, eh? Molt. Molt. Vull dir que... Una bipolaritat, no? Si Però possiblement ella tenia vincle amb ella. Sí. Per això s'ha calmat quan li has agraït amb ella. Sí, això segur. L'he pogut mirar com més amb agraïment, no tant com... No sé, m'hagués ficat a plorar, no ho he fet perquè estem aquí, però... Quan li he parlat amb ella? M'ha emocionat, sí. Aido. Bueno. Digue-li, potser el que dius i el que vols no és el mateix. Potser el que dius i el que vols no és el mateix. I ara intenta-li dir en carinyo. Ai,
Ai, Déu meu, nena. És que no, no això, puc, aquest respirar està bé. Bueno, potser el que dius i el que vols no és el mateix. Ha sonat un medio, medio. És que no, no tinc més. No tinc més per dar-te, nena. No puc dir-li d'una altra manera, Carme, no. Digue-li, ara puc arribar fins aquí, això és el que hi ha. Això és el que hi ha. Com estàs, tu? Molt ambivalent, però és que realment parlar malament me la sua bastant el que dius, saps? Clar. I com no he d'estar enfadada. No? Però en realitat el que està clar és que si s'ha emborratxat just el dia d'abans és que no és capaç de fer-ho. No, no, ja, ja. En aquest moment no és el seu moment. O sigui que no és personal amb tu. No, ja. O sigui, no, no ho fa per putejar la teva feina. El tema és com pots tu desvincular el que tu t'has suposat del procés que ella necessita. Ja, sí, sí. És que potser no és l'Eva, si és la veu de fora, no? Ara arregla-ho. No, no, que jo sé, que m'he de posicionar, o sigui, tenia clar que m'havia de posicionar, saps? Cap a... Anem a provar, que la teva representant li digui. Potser seria bon canvi per nosaltres. Digue-li, respectaré el teu ritme. I et respectaré el teu ritme. Què tal, quan et diu això? Dale, sí. Però la idea que em ve és, bueno, vendrà otro y será lo mismo. Mm. Sí, no... Vale, sí. Se'm va la mirada cap allà. S'ha quedat vinculada amb ella. I jo m'he sentit més descansada quan han pujat ells dos. Ens cau la decoració. Jo també m'he sentit més descansada. Més descansada, sí. És que potser ja està. No? Mira-la. A ella i a ella. I digue-li, ella també té un bon lloc en el meu cor. Perdó? A qui li he de dir? Amb ella li dius, ella també té un bon lloc en el meu cor. Ah, ella també té un bon lloc en el meu cor. No ho he dit enfadada, ho he dit bé. Tu creus o no? Ella té un bon lloc al meu cor, sí. Sí que l'estimo. A ella. A ella. Sí, sí, per això et respecto, eh? Mm. Igual quan podeu anar treballant amb ella, pots treure-la de tant en tant a la conversa. O dir-li, jo què sé, doncs, igual ho tenies més fàcil o et vas vincular-te molt... No li puc passar el reixit. Em sembla que no. O amb ella et seria més fàcil? Ell és més neutre. Ell és més neutre. Clar. I vols dir que no seria un premi? El què? El canvi aquest? Un premi per qui? Per la interna. El tema és en qui funcionarà millor, en qui us serà més fàcil. A mi ja ha estat funcionant bé durant molt de temps. El que passa és que ara quan s'està trobant que està sortint, suposo que és una mena de por que té a fer les coses bé. Mm. I fer aquest canvi, per mi, suposaria un premi per no fer les coses bé. A mi és més fàcil escoltar el que diu el Reixit, eh? El contingut. En realitat, del que es tracta, bueno, ho heu de decidir vosaltres dos, no? Però què us facilita la feina? A ell que me la quedi. Com aquí. I això, anar-li donant un espai a ella. Possiblement aquesta dinàmica que té amb ella és perquè sobre ella està projectant algun membre de la seva família, eh? O la veu com a mare, o com a germana, o com a alguna figura. O sigui, que molts cops els interns no us veuen a vosaltres. Estan projectant en vosaltres algú altre i per això agafen vincles molt forts que després, quan es canvien, hi pot haver-hi un rebuig cap a l'altre. Perquè igual tu no dones el perfil per projectar. Per tant, algú més neutre pot fer-ho més fàcil. Vale? Moltes gràcies a tots. Quin poder, no?
Raquel i Janina, què voleu fer?